que tenim un amic que viu a Brussel·les i ens va dir, oi, aquí a Brussel·les fan una cosa molt maca, pots aconseguir el diari de la data que t'interessi. Diu, és molt bonic perquè és l'original. I ens va semblar verdaderament molt original i molt bonic. I llavors vam decidir fer-ho. També em feia una mica de por, però ell és més avançat, saps? I va dir, sí, fem-ho, que veuràs que sí, que ho trobarem i tal. D'aleshores ens han passat 20 anys i encara continuen sent els únics a Espanya que es dediquen a aquest negoci, una aventura que la família no va veure clara en els inicis. Però sí que és veritat que van ser molt constants els meus pares, amb molta paciència buscant, perquè clar, al principi ningú ens coneixia. Ells van tindre que anar per diferents pobles, ciutats, buscant aquesta gent que havia guardat durant tants de temps els diaris, i nosaltres ho trobàvem com una missió impossible. Però sí, gràcies a la seva constància i paciència ho van aconseguir i ara és quan veiem els resultats, no? Des de fa 10 anys les dues filles s'han incorporat al negoci i tot i els dubtes inicials el viuen amb passió. Quan comences a descobrir totes aquestes històries, tot aquest passat, saber que el tens tu als papers, que no es perdran, que la gent els compra i no se'n val, no res, sinó que estaran a casa de cada persona que ha pogut adquirir un diari, no? Clar, et dona ganes de dir, bueno, que això no s'acabi, no? Fa 8 anys es van traslladar per manca d'espai a la botiga actual i ara ja tenen més de 300.000 exemplars de diferents diaris i revistes. Al principi va ser una mica difícil perquè no en trobaves, però ara ja en tenim molts, ara ja podem, qui vingui, és raro que no tinguem el diari del dia que ens demana. Ara volen fer un pas més i obrir la botiga a altres activitats. De fet, formen part del projecte Raval Cultural i són la darrera parada d'una de les rutes que organitzen.